Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Seria el veïcat, sisplau. El què? Seria el veïcat, sisplau. Pensa que no pots enviar amb el mòbil aquí a sobre. Si el truquen encara l'agafarà. Vale, vale. La documentació de la seva i de l'acompanyant. Documentació de periodistes? Si són periodistes ja deixem el carnet de periodista. Perdoni. Li hem comentat abans que no podria manipular el telèfon mòbil mentre s'ha d'obrir l'actuació, sisplau. Si no, al final haurem de...